Amigues i amics, en diferents ocasions hem comentat la percepció de llunyania de la ciutadania respecte a les institucions europees. Fins i tot nosaltres, els qui tenim la responsabilitat de treballar en aquests àmbits, també percebem aquesta sensació. Com sabeu, el 70% de la normativa que ens afecta directament ve determinada per les institucions europees. Per què no som capaços que els ciutadans percebin la importància d'aquesta normativa, la seva necessitat i l'aplicació real en el nostre dia a dia? És cert que ens costa superar la complexitat de les normatives europees per transmetre com ens afecten. Ens és difícil explicar procediments tan carregosos. Les institucions europees ja fa anys que estan intentant simplificar la normativa a través d'un programa d'adequació i eficàcia de la reglamentació. És en aquest sentit que, per posar un exemple, des de la Comissió de Medi Ambient del Parlament Europeu hem presentat un informe aquesta setmana, del qual en soc el ponent, per tal de reduir i simplificar diverses directives ambientals. Aquestes modificacions aplanen el camí cap a la reforma del mercat d'emissions i refermen l'aposta europea per l'economia circular. Hem donat claredat jurídica a diverses directives que havien quedat obsoletes, algunes derogades i d'altres en què hi havia duplicitats, i hem reduït la burocràcia que l'envoltava. A vegades no és tant modificar el contingut, sinó millorar la comprensió i l'accés a les normatives. Hem de facilitar que els ciutadans i sectors puguin comprendre-les i accedir-hi, i hem de facilitar també que els estats puguin aplicar-les de forma raonable i eficaç. Com que hi ha hagut consens a la Comissió de Medi Ambient i s'ha aprovat per àmplia majoria, començarem ben aviat a negociar amb el Consell, els estats, per tal de donar llum verda amb celeritat a aquesta normativa simplificada. És un petit pas, per suposat que és necessari, però només és un petit pas de tot el camí que hem de seguir fent per apropar i simplificar tot aquest conjunt de normatives i polítiques europees al dia a dia dels ciutadans. Ens cal més claredat, més racionalització i menys burocràcia. Seguim treballant per fer-ho possible. Moltes gràcies.